Bon dia, bailets i bailetes, subscriptors i subscriptores de Frodo Bon. Bé, com llegiu aquí baix el titulet, sí, bailets i bailetes, ja tinc Instagram. Què penjaré a l'Instagram? Pues molt i molt senzill. Penjaré un munt d'històries cagant-me en tot de la societat i de coses que passen actualment. Penjaré alguna foto tontes d'aquestes que dius per què cony penges això? Pues allí ho penjaré. Vale? Poder també faré allò que hem fotut nou, d'allò que és com una tele, que pots gravar un vídeo de no sé quants minuts, doncs poder allí també gravo alguna cosa, cagant-me amb la puta de no sé què. Jo què sé, coses d'aquestes, vale? Llavors, el que sí que faré és que quan me seguiu, pues jo us donaré follow. Vull dir que no us preocupeu perquè jo us seguiré. A no ser que tingueu comptes super rares que jo què sé, saps? Vull dir, comptes rares no seguiré. Seguiré, pues, si veig que sou persones normals i corrents que pengen fotos normals i corrents. Vale? Bueno, una altra cosa, si sentiu mirar algun gat és perquè estan per aquí jugant i, bueno, coses d'aquestes. Llavors, no només faré un vídeo explicant això, sinó que faré més vídeos. Més vídeos, més contingut en aquest vídeo. La segona cosa és que per què no he penjat encara res de Sant Pere? Bé, de Sant Pere no us feu il·lusions que pengi gran cosa, perquè crec que no penjaré absolutament res. Poder penjaré l'encesa del dematí del drac i ja està, vale? Perquè no tinc res gravat. O sigui, sí que vaig voler gravar, però jo tinc un problema, i és que quan m'ho passo bé no gravo, vale? Ni faig fotos ni res. Jo disfruto del moment i sí que després m'ha sap greu no haver gravat res perquè cony, el moment pues, és l'hòstia i tot, però pues, jo lo disfruto, va? I llavors pues no el gravo. Mira, ara veureu un gatet. Ai, aquí n'hi ha un. Aquesta se diu Brownie, Mone. A terra, no, més. Bueno, doncs això. I llavors doncs no vaig gravar res. Ho sento, vale? Ho sento. Sí que tinc vídeos, el que passa és que aquests vídeos més val no penjar-los perquè, bueno, més val que no. Espereu un moment que tinc un altre gatet. Tu, vine cap aquí. Ai. Aquest se diu Sugus, vale? Són petitons i són monos. I meu, ja te deixo d'oi. Bueno. Ja m'he perdut. Bueno, això. Llavors el que sí que poder faré serà una crítica a la festa major de Sant Pere, perquè el que vull gravar un vídeo és amb una... O sigui, com seria la meva festa major de Sant Pere perfecta, vale? Sense cap error. I això penjaré un vídeo crítica. Llavors també en faré un, però més tard, de misericòrdia. Llavors, aquest estiu penjaré també un vídeo, no sé quan, ja ho faré, que serà un repte, vale? Que és un repte tradicional que vaig començar a fer l'any passat amb uns amics i que està, bueno, que és graciós, vale? Que ja el faré, no sé quin mes ni sé quan, però ho faré, això sí que ho gravaré perquè això s'ha de tindre penjat. I què més us havia d'explicar? Llavors, sí, també faré un altre vídeo explicant la meva història al Ball de Diables de Reus, que aquest any just, bueno, vaig fer 10 anyets el dia 27 de juny de 2018, o sigui aquest any, i bueno, com que porto 10 anyets, doncs faré un vídeo explicant la meva història, com m'ha anat passant tot, i bueno, ja ho veureu. I finalment, la part més important d'aquest vídeo, o sigui, vale, que sí, el de l'Insta està bé i el que he explicat fins ara està bé, perquè ho sapigueu, però jo ja ho faré. La part més important d'aquest vídeo és ara. I és que faré una minissèrie, espero que surti bé, vull dir, espero poder-la gravar més o menys bé, sense cap problema. De què tractarà aquesta minissèrie? Aquesta minissèrie tindrà 9 episodis,
Cada episodi és una petita història de mi, ¿vale? No de mi com a youtuber, sinó de mi com a persona a l'exterior, al món normal, ¿vale? Que el YouTube és un món normal, però jo, bueno, pues, per ara me tapo la cara, poder algun dia ja m'ho destaparé. Hi ha molta gent que me coneix, vull dir que no passa res. Això, el que tractaran aquestes històries és principalment de jo petit, ¿vale? Que sí que alguna història poder serà d'aquest any, no us estranyeu, però doncs la majoria d'històries són de l'any passat cap enrere, ¿vale? Algunes sí que seran gracioses, d'altres no seran tan gracioses. Bueno, els vídeos de les històries no crec que durin gaire, poder duraran 3 minuts, 4 minuts, por ahí, ¿vale? Més o menys. Llavors, bueno, pues serà això, d'acord? Bueno, això. Espero que, bueno, m'és igual si us ha agradat o no aquest vídeo, si el veieu bé i si no, pues també. Només que cliqueu i me seguiu a l'Insta, en aquest vídeo ja estic content, perquè l'altre ja ho anireu veient, ¿vale? Doncs molts petonets a tots i a totes, us veurem molt aviat, intentaré penjar el vídeo de la història demà, sí, demà, perquè el que faré és... Ui, bo, jo me n'anava i no ho he explicat. El que faré és penjar-ne un cada setmana d'estiu, ¿vale? Si he comptat, i l'estiu té 9 setmanes, o sigui, comptant el juliol i l'agost, ¿vale? El setembre ja no el compto. Per tant, comptant el juliol i l'agost, són 9 setmanes. Aquesta és la primera setmana, i encara no l'he penjat, per tant, o avui... avui no, perdó. O dijous o divendres, suposo que l'ho penjaré, ¿vale? Bueno, espero que us hagi agradat, que us agradin les històries, sobretot jo vull que us agradin les històries. I no res, que ens veiem molt aviat. Adéu-siau!